El projecte de recerca i divulgació històrica a tots els noms, coordinat per l'Institut d'Estudis Penedesencs, ha completat l'estudi definitiu sobre les fosses de la Guerra Civil a les comarques del Penedès, és a dir, a l'Alt i Baix Penedès i el Garraf. En el dossier es recullen les fitxes tècniques de les 66 fosses de la Guerra Civil localitzades en els 47 municipis d'aquestes tres comarques. Cal dir que en el cens actual de la Generalitat de Catalunya només n'hi figuren 8. En conjunt hi ha constància de 600 persones enterrades, la meitat fora dels cementiris. Aproximadament la meitat estan a dins del cementiri i la meitat fora, i contenen les restes d'unes 600 persones, aproximadament 300 identificades i 300 sense identificar. Cada una d'aquestes fosses té una fitxa amb tota la informació que tenim i que nosaltres hem lliurat a la Generalitat de Catalunya, al Memorial Democràtic, perquè pugui actuar en conseqüència. La majoria dels enterrats a les fosses són soldats republicans que van participar del 16 al 23 de gener de 1939 en els enfrontaments de resistència davant la imminent entrada de les tropes franquistes a Barcelona. L'Institut d'Estudis Penedesencs lliurarà el dossier a la Direcció General de la Memòria Democràtica per tal que l'incorpori al cens de fosses que està realitzant a nivell de Catalunya. L'objectiu també és que es puguin fer actuacions a les respectives fosses amb el material recollit. En aquelles fosses que hi ha dins dels cementiris es puguin adequar l'espai, s'arregli l'espai, es personalitzin, es disposin el nom de les persones que sabem que hi ha a dintre i d'alguna manera es dignifiquin aquests espais. I en les fosses que hi ha fora, com a mínim en aquells llocs on hi ha més fosses, el que ens agradaria senyalitzar, no exactament on està la fossa, però sí a l'espai, explicar les circumstàncies de les persones que hi ha i de les causes per les quals van morir, majoritàriament són soldats republicans. El Penedès és el primer territori que completa l'estudi de forma exhaustiva a Catalunya, amb una recerca que ha estat documental i també amb entrevistes orals. Cada una de les fitxes recull la informació essencial sobre les 66 fosses: tipologia, indret, coordenades, el municipi i la comarca on està, a més de les característiques sobre qui hi ha inhumat i el nombre de restes.